Sí, aquí a l'aeroport d'Escodolà, Eivissa, hi ha previst que operin durant aquest pont un total de 164 vols, dels quals 82 són arribades. En comparació amb el cap de setmana passat, hi ha un lleuger augment de trajectes. Tot i així, tots els vols que arriben aquí són nacionals i molts d'ells provenen de Mallorca. Així doncs, per exemple, els agroturismes que romanen oberts durant aquest cap de setmana, que és només un 20% del total, acolliran només turistes de la península o de l'arxipèlag balear perquè no hi ha cap vol internacional. Visitar a familiares. Pel pont o...? Sí, pel pont. Vengo a ver a mi hija, ya pasará hasta el martes. A pasar el puente. Sí, a pasar el puente. Venim de Palma i bé, venim al campionat de voleibol de natació i venim en tot seguit a competir. Vengo porque tengo a mi familia aquí. Es que he estado un mes y medio fuera haciendo trabajo en Málaga. Vengo de Málaga de trabajar. Venimos de Palma y venimos a hacer el Campeonato de Baleares. L'agroturisme a Can Correu a Sant Carles té plena ocupació per aquest pont de desembre. Això sí, les reserves de les seves 19 habitacions s'han fet a darrera hora. Los packs que tenemos sobre todo nos han ayudado a la expectativa que teníamos ha sido mucho más alta en términos de ocupación y bueno, desde noches, un pack de noches con masaje, cena, spa y desayuno, hasta packs para pasar el día. Tales com massatge, menú... L'activitat continuada els permet mantenir al complet la plantilla d'hivern. Tot i que encara no tenen reserves per Nadal, confien que l'ocupació sigui tan bona com per aquest pont. L'activitat a la resta de la planta hotelera per aquests dies i el Nadal és pràcticament nula. El invierno en Ibiza, con pandemia y sin pandemia, siempre ha sido muy flojito y este año lo será mucho más, esto es evidente. Y yo creo que no podemos hablar de actividad turística en este diciembre. Els pocs establiments entre hotels, menys d'un 10% de la planta hotelera i agroturismes, un 20%, treballen majoritàriament amb clientela eivissenca degut a la poca connectivitat aèria i a les restriccions de mobilitat.